Que xulo, mira. Si tenim aquí un camp de futbol boníssim. Mira. Molt bé, molt bé. Oh, subbotio. Qui mana a l'equip? Qui mana a l'equip? L'entrenador. L'entrenador. Pues comencem amb el caganer de Frank Rijkaard. El caganer de Frank Rijkaard. Molt bé. Aquí, a la banda. S'endú la copa al lavabo i tot, eh? Sí, home, clar, amb el que costa guanyar-les, nen. Llavors, escolta, tenim els cracs. Els cracs. Qui són? Ronaldinho, caganer Ronaldinho, que el posarem aquí. Una mica així, molt bé. Un home que està molt millor de la seva lesió del genoll. Eto'o. Perquè pot flexionar bé aquí. Ja pot flexionar, és veritat. Eto'o en punta, molt bé, molt bé. No se ofendan, que esto es una tradició. El capità de l'equip. Aquest és el Puyol? Sí. El Puyol? Sí, que ens l'han regalat, és el Puyol. Ah, ens l'han regalat? Sí. Ah, sí que s'assembla, sí? Home. Va, a la defensa. Molt bé, nen, molt bé. Escolta, davant de la defensa sempre està el lliure. Sí, l'home que juga, sí, el lliure, que es diu. Un polític que es caracteritza per anar per lliure. Home, el 3%, no? El 3%. Mira, posa aquí, que va per lliure. Hòstia, tu. Davant. Jo em poso per davant del Puyol, tu. Aquí mateix. Ala, ja està. Lateral esquerra. Ei. Lateral esquerra, puja i baixa. Un tio que faci molts quilòmetres. Lateral esquerra, puja i baixa. Catalunya, Espanya. Espanya, Catalunya. Jordi González. No. De vacances al sud, se'n va al sud de vacances. Montilla. Caganer de Montilla. Ole. Lateral esquerra, molt bé. Mira, el Maragall li dona el culet, veus que bé? I així, com a la vida misma. No passa res. Llavors, de central esquerra, home... Sí, al costat del Puyol. Al costat del Puyol, un altre tio d'esquerres, però que treballi a Madrid. Un tio d'esquerres que treballi a Madrid? Home, Pablo Carbonell, suposo. No té caganer, no? Zapatero. Hombre! Zapatero. El Zapatero, mira. Que aquest no és el Zapatero, és el Queco fent de Zapatero. Veieu bé o no? Sí o no? No. Bueno, me pongo con talante al lado de Puyol. Va, venga, muy bien. Ahí, perfecte. A la dreta... A la dreta. Està clar, no? Qui va? Hòstia, el papa, nen, el papa. Clar. El papa, nen. Giochi per l'Atleti, pujant i baixant per l'Atleti. Molt bé. Però no perquè sigui el papa el posem a la dreta, perquè es diu Ratzinger, No, va, però el defensa... Que és burro? Però burro. Es deia Ratzinger. Ell es diu Ratzinger. I el defensa era el Ratzinger. Sí. Bueno, que em falta gent aquí, A la porteria, una persona que cridi, que tingui gran poder d'oratòria, molt bon al cara a cara. Home, si no fos perquè el Montilla juga, diria el Montilla, però... No. Un home de moda. Un home de moda, no ho sé. Antoni Bassas. Molt bon al cara a cara. Nens. Antoni Bassas. El caganer del Bassas, tio. Ara hi veurem el culet del Bassas. Mira. Va, de porter. En aquest país no és ningú fins que no et fan el caganer, Queco. Vinga, molt bé. Hòstia, nen, quin 11 tenim més xulo. Mig del camp, el príncep. Hombre, a mí me gusta jugar por aquí, por el medio del campo. Ay, oye, Lucena. ¿Qué? ¿Tienes a mi chica? Hombre, va. ¿Sí? Acompanyant-lo al mig del camp, Leticia Ortiz. Hombre! Sí, senyor. Ara et diré una cosa, És una mica tonto, això que diré, però... Veure una dona així em fa més angúnia que veure un caganer, tu. Veure una caganera fa com més angúnia, tu. Mira el Bassas, No, home, però no trenquis res, home. Queda un. Quants són? 4, 5, 7, 9, 10. Ah, i el porter 11, vale, sí. Extrem dret. Tenim el Messi, el Juli. Extrem dret. Messi, un jove amb molt futur. Un jove amb futur? Algú que sigui més jove i tingui més futur que el Messi? Jo. No. Jove, Queco, jove. Ja. Més jove que el Messi, no se m'acut ningú. La infanta Leonor. Que ja té caganer. Mira-la. Mira. Ahí viene papá. Uy. Aquí, pip. Molt bé, veus? El papa, la mama... que li fan la cobertura quan la nena entra a rematar. Molt bé. Tot això, donem la gràcia a la gent de caganet.com, que ens els han... Caganet.com, Que ens els han cedit. Ara, fa uns anys ens diuen que hi hauria una web que es diria caganet.com. Sí. Haguéssim pensat que estan bojos, no? Però no, ja existeix, caganet.com. Molt bé, Lucena, molt bé. T'ha agradat o què? Has començat fatal, però has acabat molt bé. Igual que amb la nòvia. Sí. Avui valia la pena, sí senyor. Molt bé. Per cert,
Quan deu quedar pel programa? Tu No saps? sé, el quart àrbitre. Estic aquí. Hòstia, el quart... Però què fots així, nen? Bueno, a mi m'ho ha dit el Lucena que em fiqui així avui Però de per què? caganer. Aixeca't, home, Home, aixeca't. caganer, si estem al Nadal. Aixeca't, sí, home, sí, però, bueno, va, marxeu els dos, sisplau, Sí? els dos fora. Sí. Bueno, doncs moltes Vinga, gràcies. adéu, Lucena, Adéu, adéu. Molt bé. I ara, amics, hòstia, que bé, Aquest 11 és xulo, no em direu que no, Però, bueno, ara, amics, és el moment d'escoltar el tema que sonarà al Japó si el Barça guanya el Mundialet. Nosaltres tornarem la setmana que ve. Ara us deixarem amb el Pablo Carbonell. Pablo, ¿estás a punto?